té la paraula. Sense posar en dubte que la compatibilitat és compatible i perquè de fet ja ho hem expressat amb altres vegades, volem fer constar que és la quarta vegada en aquest plenari que aprovem temes referents precisament a la persona 341 i senzillament volíem d'alguna manera felicitar públicament que una treballadora tingui l'altíssima capacitat que té aquesta mateixa treballadora, perquè realment cada una de les vegades hem anat primer ampliant la seva feina dintre l'Ajuntament i ara a més assumint feines externes sobre les quals voldríem dir que ens agradaria tenir com més aviat millor, ja que hi ha una d'aquestes dues feines externes que també és dintre de l'empresa pública, que ens caldria, i el senyor Pau Pérez ja ens ho ha dit a la comissió informativa, però caldria tenir els horaris d'alguna manera aclarits i damunt de la taula, no perquè els posem en dubte, sinó perquè així ningú fora d'aquest plenari es podria posar en dubte.